Capítol 21. Aleshores va ser quan va aparèixer la guineu. «Bon dia», va dir la guineu. «Bon dia», va respondre educadament el petit príncep, que es va girar, però no va veure res. «Sóc aquí», va dir la veu, «sota la pomera». «Qui ets?», va dir el petit príncep. «Ets molt bonica». «Sóc una guineu», va dir la guineu. «Vine a jugar amb mi», li va proposar el petit príncep. «Estic tan trist». «No puc jugar amb tu», va dir la guineu. «No estic domesticada». «Ah, perdona», va fer el petit príncep. Però després de reflexionar va afegir: «Què vol dir domesticar?» «Tu no ets d'aquí», va dir la guineu. «Què busques?» «Busco els homes», va dir el petit príncep. «Què vol dir domesticar?» «Els homes», va dir la guineu, «tenen escopetes i cacen. És molt empipador. També crien gallines. És l'única cosa interessant que fan. Busques gallines?» «No», va dir el petit príncep. «Busco amics». «Què vol dir domesticar?» «És una cosa massa oblidada», va dir la guineu. «Vol dir crear lligams». «Crear lligams?» «Esclar», va dir la guineu. «Per mi, de moment, només ets un nen igual que 100.000 altres nens. I no et necessito. I tu tampoc no em necessites. Però per tu, només sóc una guineu igual que 100.000 altres guineus. Però, si em domestiquessis, ens necessitaríem l'un a l'altre. Per mi, seràs l'únic al món. Per tu, jo seré únic al món». «Ja ho començo a entendre», va dir el petit príncep. «Hi ha una flor, em penso que m'ha domesticat». «Pot ser», va dir la guineu. «A la terra s'hi veuen tota mena de coses». «Oh, no és pas a la terra», va dir el petit príncep. La guineu va semblar molt intrigada. «En un altre planeta?» «Sí. Hi ha caçadors en aquest planeta?» «No». «És interessant, això. I gallines?» «No. No hi ha res perfecte», va sospirar la guineu. Però la guineu va tornar a la seva idea. «Duc una vida monòtona. Caço gallines, els homes en cacen, totes les gallines s'assemblen i tots els homes s'assemblen. Per això m'avorreix una mica. Però, si em domestiques, la meva vida serà com si la toqués el sol. Coneixeré un soroll de passos que serà diferent de tots els altres. Els altres passos em fan amagar sota la terra. El teu em cridarà fora del cau, com una música. I a més, mira, veus allà baix del camp de blat? Jo no menjo pa. Per mi el blat és inútil. Els camps de blat no em recorden res. I això és ben trist. Però tu tens els cabells de color d'or. Aleshores serà meravellós quan m'hauràs domesticat. El blat, que és daurat, em farà pensar en tu i m'agradarà el soroll del vent entre el blat». La guineu va callar i va mirar una bona estona al petit príncep. «Si us plau, domestica'm», va dir. «D'acord», va respondre el petit príncep, «però no tinc gaire temps. Tinc amics per descobrir i moltes coses per conèixer». «Només es coneixen les coses que es domestiquen», va dir la guineu. «Els homes ja no tenen temps de conèixer res. Compren coses fetes als comerciants, però com que no hi ha comerciants amics, els homes ja no tenen amics. Si vols un amic, domestica'm». «Què s'ha de fer?», va dir el petit príncep. «S'ha de ser molt pacient», va respondre la guineu. «Per començar, t'asseuràs una mica lluny de mi, així, a l'herba. Jo et miraré de reüll i tu no diràs res. El llenguatge és una font de malentesos, però cada dia et podràs asseure una mica més a prop». L'endemà, el petit príncep va tornar. «Hauria valgut més que tornessis a la mateixa hora», va dir la guineu. «Si vens, per exemple, a les 4 de la tarda, des de les 3 ja començaré a ser feliç. A mesura que anirà passant l'hora, cada cop em sentiré més feliç. A les 4 ja m'agitaré i m'inquietaré. Descobriré el preu de la felicitat. Però si vens a qualsevol hora, no sabré mai quan m'he de preparar el cor. Calen ritus». «Què és un ritus?», va dir el petit príncep.
També és una cosa massa oblidada, va dir la guineu. És el que fa que un dia sigui diferent dels altres dies, una hora de les altres hores. Hi ha un ritu, per exemple, entre els meus caçadors. El dijous ballen amb les noies del poble. Per això, el dijous és un dia meravellós. Me'n vaig a passejar fins a la vinya. Si els caçadors ballessin quan volguessin, tots els dies s'assemblarien i jo no tindria mai vacances. Així doncs, el petit príncep va domesticar la guineu i quan es va acostar a l'hora d'anar-se'n... Ai, va dir la guineu, ara ploraré. És culpa teva, va dir el petit príncep. Jo no et volia cap mal, però tu has demanat que et domestiqués. És clar que sí, va dir la guineu. Però ara ploraràs, va dir el petit príncep. Si vens, per exemple, a les 4 de la tarda, des de les 3 ja començaré a ser feliç. És clar que sí, va dir la guineu. Així no hi surt guanyant res. Hi surto guanyant, va dir la guineu, pel color del blat. Després va afegir. Torna a veure les roses. Entendràs que la teva és única al món. Després vine a dir-me adéu i et regalaré un secret. El petit príncep va anar a veure les roses. No us assembleu gens a la meva rosa. Encara no sou res, els va dir. No us ha domesticat ningú i no heu domesticat ningú. Sou com era la meva guineu. Només era una guineu igual que 100.000 d'altres, però ens hem fet amics i ara és única al món. I les roses estaven incòmodes. Sou boniques, però esteu buides, va continuar dient. No es pot morir per vosaltres. És clar, un vianant qualsevol es pensaria que la meva rosa és com vosaltres, però ella sola és més important que totes les vosaltres juntes, perquè és la que he regat, perquè és la que he posat sota la campana, perquè és la que he protegit amb el paravent, perquè li he matat les erugues, menys 2 o 3 per les papallones, però és la que he escoltat queixant-se o presumir, o fins i tot de vegades callar, perquè és la meva rosa. I va tornar amb la guineu. Adéu, li va dir. Adéu, va dir la guineu. Aquí tens el meu secret. És molt senzill, només s'hi veu bé amb el cor. L'essencial és invisible als ulls. L'essencial és invisible als ulls, va repetir el petit príncep, per recordar-se'n. És el temps que has perdut amb la rosa que la fa tan important. És el temps que has perdut amb la rosa, va fer el petit príncep per recordar-se'n. Els homes han oblidat aquesta veritat, va dir la guineu. I ajagut a l'herba va plorar. Tu no l'has d'oblidar. Et fa responsable per sempre d'allò que has domesticat. Ets responsable de la teva rosa. Soc responsable de la meva rosa, va repetir el petit príncep per recordar-se'n. Capítol 22. Bon dia, va dir el petit príncep. Bon dia, va dir el guardagulles. Què fas aquí? Va dir el petit príncep. Trio els viatgers, amb paquets de 1.000, va dir el guardagulles. Engego els trens que els transporten ara cap a la dreta, ara cap a l'esquerra. I un exprés il·luminat, retronyint com el tro, va fer tremolar la caseta del canvi d'agulles. Tenen molta pressa, va dir el petit príncep. Què busquen? L'home de la locomotora mateix ho ignora, va dir el guardagulles. I un segon exprés, il·luminat, va retronyir en sentit invers. Ja tornen? Va preguntar el petit príncep. No, som els mateixos, va dir el guardagulles. És un intercanvi. Que no estaven contents allà on eren? No, no s'està mai content allà on s'és, va dir el guardagulles, i va retronyir el tro d'un tercer exprés il·luminat. Persegueixen els primers viatgers? Va preguntar el petit príncep. No, no persegueixen res de res, va dir el guardagulles. A dins hi dormen o bé hi badallen. Només els nens s'esclafen el nas contra el vidre. Els nens són els únics que sabem què busquem, va fer el petit príncep. Perden el temps amb una mina de drap, que es converteix en una cosa molt important. I si els la prenen,
Ploren. Tenen sort, va dir el guardagulles. Bon dia, va dir el petit príncep. Bon dia, va dir el venedor. Era un venedor de pastilles perfeccionades que calmen la set. Te n'en passes una cada setmana i ja no tens cap necessitat de beure. Per què vens això? Va dir el petit príncep. És un gran estalvi de temps, va dir el venedor. Els experts han fet càlculs. S'estalvien 53 minuts cada setmana. I què es fa amb aquests 53 minuts? Cadascú en fa el que vol. Jo, es va dir el petit príncep, si tingués 53 minuts per gastar, aniria caminant tranquil·lament cap a una font. Capítol 24. Ja era el 8è dia de la meva avaria al desert i havia escoltat la història del venedor mentre es bevia l'última gota de la meva provisió d'aigua. Ah, va dir el petit príncep, són molt bonics tots els teus records, però encara no he reparat l'avió. No em queda res per veure i també estaria molt content si pogués anar tranquil·lament cap a una font. La meva amiga la guineu, va dir. Ei, Joanet, ara no es tracta de la guineu. Per què? Perquè ens morirem de set. No es va entendre aquest raonament, em va respondre. És bo haver tingut un amic, encara que s'hagi de morir. Estic molt content, jo d'haver tingut una amiga guineu. No mesura el perill, em va dir. No té mai gana ni set, amb una mica de sol en té prou. Però em va mirar i va respondre al meu pensament. Jo també tinc set, busquem un pou. Vaig fer un gest de cansament. És absurd buscar un pou, a l'atzar, en la immensitat del desert. Malgrat tot, ens vam posar en marxa. Quan havíem caminat 2 hores, en silenci, es va fer de nit i les estrelles ens van començar a encendre. Les veia com en un somni, perquè tenia una mica de febre a causa de la set. Les paraules del petit príncep em ballaven la memòria. Així tu també tens set? Li vaig preguntar. Però no va respondre la pregunta, simplement em va dir l'aigua també pot ser bona pel cor. No vaig entendre la resposta, però vaig callar. Ja sabia que no se li havien de fer preguntes. Estava cansat. Es va asseure. Me li vaig asseure al costat i després d'un silenci va afegir les estrelles són boniques, gràcies a una flor que no es veu. Jo vaig respondre, sí, és clar. I vaig mirar sense parlar els plecs de la sorra sota la lluna. El desert és bonic, va continuar. I era cert. Sempre m'ha agradat el desert. T'asseus en una duna de sorra, no es veu res, no se sent res i tanmateix alguna cosa resplendeix en silenci. El que fa el bonic al desert, va dir el petit príncep, és que en algun lloc amaga un pou. Em va sorprendre entendre tot d'una aquella resplendor misteriosa de la sorra. Quan era petit vivia en una casa antiga i la llegenda deia que hi havia un tresor amagat. Naturalment, no el va descobrir mai ningú, ni potser ningú no l'havia buscat, però la casa on vivia amagava un secret al fons del cor. Sí, va dir el petit príncep, tant si es tracta d'una casa com de les estrelles o del desert, el que fa que tingui bellesa és invisible. Me n'alegro que estiguis d'acord amb la meva guineu, va dir. El petit príncep s'adormia, el vaig agafar a coll i vaig continuar el camí. Estava emocionat. Em sembla que duia un tresor fràgil. Fins em va semblar que no hi havia res més fràgil a la terra. A la llum de la lluna mirava aquell front pàl·lid, aquells ulls tancats, aquells flocs de cabells que tremolaven al vent i em deia el que veig només és una escorça, el més important és invisible. Els seus llavis entreoberts van esbossar un mig somriure i em van dir i em vaig dir el que em commou tant d'aquest petit príncep adormit és la fidelitat a una flor. És la imatge d'una rosa que resplendeix dins seu com la flama d'una llum, fins i tot quan dorm. I encara em semblava més fràgil. Bé, cal protegir els llums. Una ventada els pot apagar. I caminant així, vaig descobrir el pou a trenc d'alba.